Pásamela. Así, así. ¡Gol! A los tres. ¿Vas acá? Buena tirada. Adeu, Adrià. Adeu, Adrià. Adeu, mare. Vols jugar un partit? Adeu, Adrià. Adeu, mare.
Adrià juga amb mi. Adrià juga amb mi Vaya, ¿qué? a futbol. ¿Cómo? Yo le porté y yo le porté y tú con el jugador. Vale, anem. Agafa'm. Vale. Alberto. Com es diu? Jordi. Vinga, Jordi. Anem a jugar. Què fa? Què fa? Vinga, Jordi. Hola. En Jordi. Hola, Jordi. Hola. Hola, Jordi. Hola. Jo sóc Sara. A mi me'n diuen Sònia. Què dius? Soc Jesús. A mi me'n diuen Sònia. I jo sóc Álvaro. Sí. Juguem? Sí. Jo sóc Anna. Ànim, Adrià! Ué! He parat amb més guai. Sí, màquina. Hem a fer alguna cosa.